Al llarg de l'any 2023 s'ha complert el 130 aniversari del naixement de l'organista, professor i compositor mossèn Rafael Vich i Bennassa, nascut a Felanitx l'any 1893. En Rafael Vich i Bennassa va néixer a Felanitx, dia 24 de març de l'any 1893. Aquest any, el 2023, s'han complit el 130 aniversari del seu naixement. I ell va començar a estudiar música, a conèixer el secret de la música, del piano i també de l'òrgia, de la mà de son pare. Son pare era Bartomeu Vich i Bennassa, també, és a dir, tant pare com fill compartien els dos llinatges. Era natural de Sencelles, s'havia format a Lluc, allà també va ser professor de música, però llavors va arribar a Felanitx com a organista i vaja, va conèixer una felanitxera i allà ja va quedar i va formar la família. El primer fill que va néixer d'aquesta unió va ser en Rafael Vich, com he dit, que és futur músic. Ell se va formar, com ja t'ho dic, en el costat de son pare, i va ser a Felanitx on va començar a donar-se a conèixer com a músic en un primer moment, tocant a ballades, a reunions domèstiques, a petits concerts en el teatre de Felanitx, i llavors també se va començar a donar a conèixer com a compositor, especialment d'aquestes obres per piano, de la que n'hem sentit un tros, que és aquesta habanera. Llavors ja, ben jove, se va despertar dins ell la religiositat i la intenció de voler arribar a sacerdot i va ingressar en el seminari de Palma. Allà va continuar en tots els seus estudis musicals i ho va fer en el costat d'en Guillem Massot i Beltrán, que en aquell moment era un organista i un professor de música, a banda de compositor, però com a docent sí que tenia molta de fama i era bastant reconegut, i amb ell va aprofundir, va ampliar els estudis especialment d'harmonia i d'òrgia. Ja molt jovenet i sentint que era un seminarista, això l'any 1907, el trobam ocupant el càrrec d'organista de la parròquia de Sant Jaume d'Alcúdia, i aquest càrrec el va ocupar fins a l'any 1913. En Rafael Vich i Bennassa va ser un compositor bastant prolífic, perquè si revisem el seu catàleg m'ho adonem compte que té més d'un centenar d'obres. Però, malauradament, per piano només en va escriure tres, i les tres que va escriure les va escriure, diguem-ne, durant el seu temps de la primera joventut. S'estima que els va escriure entre els 12 i els 14 anys, i el que mos ha arribat és un Mallorca Xotis per piano, un tempo de vals i aquesta manera que heu sentit avui. És una manera molt senzilleta, però si un la radiografia i li fa una sèrie d'anàlisis, se'n dona compte que té una harmonia bastant rica, té una harmonia molt ben estructurada, i això mor de lata que, tot i la seva joventut, en Rafael Vich ja dominava bastant les regles i els criteris de l'harmonia i de la composició musical. És que quasi podríem dir que és una llàstima que no escriguin més obres per piano al llarg de la seva carrera, perquè la veritat és que no ho feia gent malament. Després d'ocupar el càrrec d'organista de la parròquia d'Alcúdia, l'any 1914, ell va arribar a Palma i va ser nomenat organista suplent de la catedral de Palma. Aquest càrrec el va ocupar fins a l'any 1921, quan va opositar i va treure la plaça d'organista i mestre de capella ni més ni menys que de la catedral de Còrdoba. I allà hi va passar allà i hi va estar un total de 10 anys, en concret fins a l'any 1931, quan a resultes de la malaltia d'en Bernat Sales, que fins aquell moment havia estat l'organista de la catedral de Palma, va arribar en Rafael Vich a ocupar aquell càrrec. Llavors en Rafael Vich, l'any 1931, torna a Mallorca i passa a ocupar el càrrec d'organista titular, aquesta vegada, de la catedral d'aquí de Palma. Ell ja havia tingut una època de formació a Barcelona, prèvia a la seva tornada a Palma, llavors, per recomanació del bisbe Campins, d'aquí de Mallorca,
havies arribat a Barcelona, llavors havia aprofundit i havia ampliat també els seus estudis d'òrgia amb en Vicent Maria de Gibert, que era un professor o organista, en aquell moment de bastant reconeixement, i també havia començat els estudis de musicologia amb en Felip Pedrell. Tot això també li hem de sumar que l'any 1929 va assolir la carrera de piano i el que en deien de solfeo en el Conservatori de Còrdoba. Una vegada a Palma, l'any 1931, a banda d'ocupar el càrrec com a organista titulada a la Catedral de Palma, va ser també professor de música en el Seminari de Palma, que també ja havia estat en el Seminari de Sant Pelayo de Còrdoba, i també se va dedicar a donar lliçons de música. No només això, sinó que també va ser el primer professor d'harmonia que va tenir el claustre del Conservatori de Palma, quan a l'any 1935 se va fundar. I en Rafael Vi va ocupar tots aquests càrrecs fins a l'any 1945, que és l'any de la seva defunció. Ell va morir pràcticament de mort repentina i això va fer que van ser la seva carrera. Durant la seva darrera etapa a Palma, entre 1931 i 1945, participà de l'activitat musical de Can Balaguer, patrocinada pel darrer propietari d'aquella casa, el músic Josep Balaguer, qui mantenia una ferma amistat amb Rafael Vic, el qual, en reiterades ocasions, polsà l'orgue Walker de Can Balaguer de Palma. Tant Rafael Vic no només va ser organista o intèrpret d'àrgia, sinó que també, com he dit, va ser professor d'harmonia. Varen ser molts els alumnes que varen passar per les seves mans com a professor d'harmonia, especialment quan va ocupar el càrrec de professor d'harmonia del Conservatori de Palma entre l'any 1935 i l'any 1945, però a part de tot això també va ser compositor. El seu catàleg avui en dia conformen més d'un centenar d'obres, en gran mesura obres de tarannà religiós o vinculats amb festivitats religioses, especialment misses, himnes, etc. I un redut de petitet és el que ocupa la seva producció per piano, que com he dit, són obres que ell va escriure quan era molt jovenet, pràcticament un nen d'entre 12 i 15 anys.